Comencem amb la cama dreta, fent. Obrim, obrim, peta cap enrere. Obrim punta, obrim taló, tanquem punta. Fem un roc davant i un roc darrere, temps, i un pas, bloc, pas. Cap enrere amb l'esquerra fem un slide i un stop amb la dreta deixant el pes. Perquè sortirem amb una diagonal fent pas, bloc, pas i volta. I l'altra diagonal, i pas, bloc, pas i volta. Amb la cama esquerra fem un pas, un hop darrere amb la dreta, un pas enrere amb la dreta, un hop davant amb l'esquerra, un pas a l'esquerra i un escalf, que un pas a la dreta amb la dreta i un stop. És un stop-up perquè sortirem cap a darrere fent. Punta esquerra, abaixem, punta dreta, abaixem, el farem mitja volta i un hop per darrere amb la dreta, un pas a la dreta i un hop per darrere amb l'esquerra. Cap a darrere farem un coaster, taló, esquerra, baixem, i amb la cama dreta farem pas, mitja, taló, abaixem. Amb l'esquerra farem kick, stomp, flip, stomp, i obrim punta, taló, punta, stomp. Anem a fer-ho al seu ritme. 7, 8, obrim, obrim, tanquem, tanquem, roc davant, temps, roc darrere, temps. Pas, lo, pas, hook, pas llarg, stomp, diagonal, pas, lo, pas, la volta. I pas, lo, pas, i la volta. I pas, hook, enrere, hook, esquerra, escaf, dreta, stop, punta dreta, punta dreta. Mitja, hook, dreta, hook, slow, coste, taló, baixem, pas, mitja, taló, baixem. Kick, stop, flick, stop, obrim, punta, taló, punta, stop. Ara ho farem comptar. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tant la A com la B no es gira mai, però amb el tac sí que faran el gir, amb el qual farem les dues parets, amb la A i amb la B. Anem a fer la A, la paret número 6. Vinga, obrim punta, taló, tanquem, tanquem, roc davant, roc darrere, cap endavant, pas, bloc, pas, enrere, pas llarg, stomp, amb l'esquerra, pas, bloc, pas, i la volta, amb la dreta, pas, bloc, pas, diagonal, i la volta. I pas, hook, enrere, hook, esquerra, escap, dreta, stomp, punta enrere, punta dreta, enrere, mitja, hook, dreta, hook, slow, coaster, taló, baixem, pas, mitja, taló, baixem, kick, stomp, flip, stomp, obrim, punta, taló, punta, stomp. Arriba, 7, 8, obrim, tanquem, roc davant i roc darrere, i pas, slow, pas, pas llarg, stomp, diagonal, pas, bloc, pas i la volta. I pas, bloc, pas i la volta. I pas, hook, enrere, hook, pas esquerra, escaf, dreta, stomp, punta dreta, enrere, mitja, hook, dreta, hook, slow, coste, taló, baixem, pas, mitja, taló, baixem, kick, flick, obrim, punta, taló, punta, stomp. Comptar. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fem taló dret, taló esquerra, dos puntes al darrere, taló esquerra, taló dret, punta enrere i kick. Ara farem dos llaspos, començant amb l'esquerra. Llaspos dos, tres atironats, llaspos dos, rock, step, escaf. Bàsic dreta, bàsic dos, tres, escaf a l'esquerra, bàsic dos, tres, stomp, amb la dreta, kick, kick, passa enrere, junt. Pas davant, stop i swivel.
Rota avant, fem mitja volta. Kick i flick amb l'esquerra. I va, un, dos, tres. Escaf, un pas, estom dreta. Roca amb la dreta darrere, estom, temps, estom dreta, temps, estom esquerra, tres, saltant sobre l'esquerra, saltem, saltem. Rock, step, cross i rock. I pas, no, pas. I hem acabat a 64, temps, de la B. 7, 8, taló, taló, punta, punta, taló, taló, punta aquí. Llaç per dos, tres, llaç per dos, rock, step, escap. Bàsica a la dreta i bàsica a l'esquerra, stop. Qui, que enrere, si un temps, per davant. I si de rota, amb mitja volta, aquí. I passi, dos, tres, escaf, un pas, stop. Rock, step, stop, temps, stop dreta, temps, esquerra, temps, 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 rock, step, cross. Rock, i pas, no, pas. Hem de fer un comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fem. Talo dret, talo esquerra i dos puntes al darrere. Ara, talo esquerra. Talo dret amb la dreta, punta, fem mitja volta i quit. Dos llasbos, llasbos amb l'esquerra, llasbos dos. Rock, step, escaf amb la dreta. Bàsica amb la dreta, l'esquerra, bàsica a l'esquerra. Escaf, un pas, escaf, un pas, estom esquerra, darrere, rock, step, estom, temps, estom dreta, temps, estom esquerra, saltant sobre l'esquerra, saltem, saltem, i rock, darrere, amb la dreta, cross, davant, rock, darrere, i pas, no, pas. Parem de la sisa ritme, 7, 8, taló, taló, punta, punta, taló, taló, punta aquí, llaç, los dos, tres, llaç, los dos, rock, step, escaf. Baina a la dreta, baina a l'esquerra, quit, quit, enrere, si un temps, per davant, i suïbe, roc, davant, i quit, i bain, dos, tres, escaf, un pas, estom, que estem, estom, temps, estom dreta, estom esquerra, saltem, saltem, i roc, que estem, cross, roc, i pas, no, pas. Comptat, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atac sempre bé, darrere de la B. D'acord? I el tac és, amb la cama esquerra fem rock davant. Mitja volta, i un rock darrere, i un stomp al costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La seqüència és A, B, tac. D'acord? Hem dit que amb l'A, B, no girem. Girem amb el tac. Amb la qual cosa ens quedarem mirant a l'aparell número 6. I llavors farem A, B, tac amb l'esquerra, el normal, i un tac amb la dreta, d'acord? És a dir, que ens quedarem igualment mirant a les 6, perquè farem amb l'esquerra. Rock davant, rock dreta, rock step, stomp amb la dreta, rock davant, rock, mitja, i un stomp, d'acord? Darrere aquestes vindrà la A restada, que no només va restada, sinó que a més, amb els dos últims temps, el 56 amb els dos últims, hi ha una modificació. Anem a fer la restada. Obrim, obrim, tanquem, tanquem, roc davant, darrere, i pas, lo, pas, pas llarg, estom diagonal, pas, lo, pas, i la volta. L'altra diagonal, pas, lo, pas, i la volta. I pas, hook, enrere, hook, pas, escap, pas, estom, punta, enrere, mitja, hook,
dreta, slow, constétalo i espas mitja, estom dreta, estom esquerra. Ja no farem taló baixem, sinó que farem estom dreta, estom esquerra. Serà la modificació. I aquí començarem la B. Taló, taló, punta, punta. D'acord? L'últim tram és arrastada, B i el tac. Amb la qual cosa el tac, que el començaríem a les 6, farem rock, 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 darrere i stop per acabar el ball. But you can't take the country.